D'entrada us explico que nosaltres som de Caseus Afinadors, que és una empresa que ens dediquem a la distribució de formatges artesans catalans. L'afinació no és més que el procés final de l'elaboració d'un formatge, que és la maduració. O sigui, els formatges tenen tres pilars molt ben marcats de l'elaboració, que són, el primer és la llet, hem de tenir una molt bona llet per elaborar un molt bon formatge. El segon seria la producció, o sigui, el productor ha de saber molt bé quina llet treballa perquè en cada moment de l'elaboració o en cada moment de l'estacionalitat de l'animal sàpiga com elaborar aquell formatge. I el tercer pilar seria la maduració, que és l'afinació. L'afinació no és més que el punt final que se li dona al formatge perquè maduri amb un punt òptim. A més, treballem amb més de 50 formatgers de petit format. O sigui, formatgers on prioritzem el ramat propi. Gent que tinguin ramat a casa seva i que elaborin el formatge amb la llet a casa seva. O, en el seu defecte, que elaborin el formatge amb la llet del veí. Perquè al final el territori i el paisatge també viatja dintre del formatge. Començarem parlant de territori i paisatge amb una vertical de llets de cabra, de la mateixa raça de cabra, a 3 punts diferents a Catalunya i elaborats amb la mateixa tecnologia de producció. D'acord? Elaborats de la mateixa manera. I per fer una mica un experiment, doncs, que veieu que no és el mateix una cabreta que menja herba del Montseny amb una que menja herba de la Segarra o amb una que menja herba del Berguedà. També radica la importància de la llet crua quan treballes amb ramats propis o ramats de proximitat, perquè la llet crua, a més de mantenir tota la microbiologia natural de l'espai i de la llet, tot allò que porta la llet, a més manté també aquest aroma i aquest sabor d'allò que ha menjat l'animal. És fort, perquè recordeu-vos allò que us he dit. Tot allò que menja l'animal es desenvolupa dintre del formatge durant el procés de maduració. Per tant, quan més madurat, més sabors i més aromes han adquirit aquests formatges. Quan un formatge és molt verd té molts sabors àcids, a mantegues, encara són molt làctics. A partir d'aquí començarien a sortir, amb el procés de maduració començarien a sortir els sabors més herbacis, florals, d'aquesta herba fresca, tot això de camp que ha anat menjant l'animal, i més si és de pastura. A partir d'aquí tot això es va transformant en sabors més afruitats, fruites dolces. De les fruites dolces passaríem a les fruites seques, de les fruites seques passaríem als especiats, i arribaria un moment que ens aniríem als putrefactes. Per tant, les maduracions estan molt ben marcades en aquests tipus de formatges. Ara bé, tot això que us explico, en 30 dies ha succeït. Molt al revés dels formatges secs, que poden estar 3, 4, 5 anys madurant, varies de llet de pastes toves, que són de curta maduració, aboca-la a fer formatges de gran format i de llarga maduració, amb molt de recorregut. La llet de primavera no és igual que la de tardor, per això la importància del productor a l'hora d'elaborar ha de saber quina llet està tractant en cada moment per intentar regularitzar la producció de formatge. Formatges de pasta tova, el que tenim aquí sobre és un fong. D'acord? És un penicillium, un geotricum. Al final un fong no és més que un bolet en miniatura. Si hi ha molta humitat a la nevera, el formatge, el fong se'ns podrirà. També recomano que si heu de comprar formatges per madurar o teniu molt clar que us els heu de menjar, o millor comprar el que us hagueu de menjar. Perquè si no, si els formatges s'eternitzen molt a la nevera, arriba un moment que estan mal madurats i després ja no són bons. Llavors hem de controlar aquestes variables, que al final és la mateixa que controlem els afinadors. És humitat, temperatura, velocitat d'aire. En aquest cas, el madurat del Castell, aquest sí que és el madurat del Castell de Veciana, formatge de cabra, de ramat propi, és un formatge que ha madurat 7 mesos. D'acord? Us el passo. Anem al blau. El blau no deixa de ser el mateix que acabeu de provar. És el mateix tipus de formatge que acabeu de provar, ara bé, un formatge que ha mantingut molta més humitat perquè quan han tallat la pasta han deixat un grumoll més gros del compte perquè retingui més humitat, per tant no és una pasta cuita que l'han desforat, sinó que han provocat que retingui més humitat perquè el fong, allò que parlàvem abans dels bolets, tingui més humitat per desenvolupar-se. Oxigen necessita aire, doncs què fan? Els punxen. Si veieu aquesta ratlla, i n'hi ha més, però aquesta és molt evident, doncs és perquè els formatges aquests estan punxats. I els punxen perquè penetri l'oxigen. Per tant, aquell bolet ja té humitat per desenvolupar-se i té oxigen per viure. D'acord? I a partir d'aquí, durant el procés de maduració, el fong es va desenvolupant a tots els racons que va trobant. Però
potser gràcies a que a Catalunya no hi ha DOs, també hi ha molta més diversitat de formatge. Això ha provocat que nosaltres estiguem elaborant formatge amb influència francesa, per proximitat. A Catalunya el productor més antic és del 72. Sí, no hi ha tradició formatgera a Catalunya. A Catalunya fins al 72, que és el molí de l'Alzina, Jordi, de Cantoni Gros, aquell va ser el que li van donar el reconeixement al primer formatger català. Fins aquell moment, tota la producció que hi havia era pròpia, era aquell que tenia un ramat de vaques. Però bueno, és interessant que sapigueu, almenys aquests 4 conceptes, que